en aquesta festa. I per tant, quan vos senyalen, us teniu que dir la paraula tequila, molt fort, i en gana. Bueno, doncs anem a veure què és i esperem acabar la festa pues, d'esta manera tan divertida. Anem a fer una prova? Vale, pues anem a fer una prova en el públic. Quan senyala el director ha de dir tequila, no? Anem a provar. ¡Tequila! Perfecte. Perfecto. Bueno, pues amb això tancarem l'acte i agraïm a tots la vostra presència i sobretot vos recordem que no s'oblideu de replegar les cadires a l'acabar, per favor, que així no us ajudeu. I després tindrem un refresquet així en el local per a tots. Moltes gràcies i amb tots vosaltres, tequila!